seu títol indica, El mal de la guerra és una novel·la que vol denunciar els mals o els desastres de qualsevol guerra. Podria haver agafat l'experiència més immediata que tenia, la Guerra Civil Espanyola, però no ho he fet, perquè crec que en aquest cas les ferides encara no estan tancades. He agafat la conquesta de Mallorca per Jaume I i l'època que l'envolta. La Barcelona del segle XVIII, les persecucions aferrissades de l'Església Catòlica a l'Església dels Càtars i la màgia de la bruixeria medieval. No ens enganyem, però, no es tracta d'una novel·la històrica, sinó simplement d'una novel·la. Diria que tampoc és una novel·la d'aventures, tot i que en conserva l'estructura i també la intriga, amb assassinats sexuals inclosos. Això, en tot cas, fa la novel·la més llegidora, com també li fa la bona dosi de poètica i romanticisme que desplega, o la munió de personatges populars que hi pul·lulen. Però el que interessa, en el fons, és descriure la desgràcia del soldat que pateix la guerra a primera línia i en surt amb una ferida afrontosa de per vida. Una ferida que en la ignorància de l'edat mitja es qualificava de maledicció o possessió diabòlica i marginava per sempre més l'home que la rebia. En aquesta novel·la he volgut mostrar que la guerra deixa ferides més profundes que la mort.